continuem en aquest últim dia del mes d'agost, en dia 30, dilluns dia 30, amb molta inestabilitat acusada en punts de la Mediterrània. Hem tingut dues situacions diferents. Ahir vam tenir tempestes pròpies del litoral i prelitoral, formades sobretot a la zona de la mar Mediterrània, fruit d'aquest rescalfament de les aigües del Mediterrani. Recordem, entre 27, 28 i pics de 29 graus de temperatura. Les aigües del Mediterrani estan molt rescalfades aquest any, que contrasten amb l'aire fred que tenim en altura, sobretot en aquesta àrea geogràfica. Tenim un embossament d'aire fred que demà tendirà a desplaçar-se més cap al nord i crearà moltíssima inestabilitat en punts del centre peninsular, amb tempestes molt fortes i pedregades molt importants en totes aquelles àrees, en situacions més elevades que el nostre territori, que la zona del Mediterrani. Avui hem tingut a primeres hores tempestes molt fortes, sobretot de matinada, que han assotat la zona del litoral de Castelló i també de la zona de València. Destaquen els 220 litres per metre quadrat del port de Sagunt, una tempesta estàtica en aquesta àrea geogràfica del litoral i de la costa, típiques més de tardor que no pas d'estiu, però s'estan produint aiguats molt forts. Recordem, ahir 150 litres per metre quadrat a Benicàssim i aquest matí 220 litres per metre quadrat al port de Sagunt, i també amb tempestes també fortes que s'han distribuït per la província de València, la zona del litoral de Castelló també. Totes dues zones afectades sobretot a la matinada en el litoral, prelitoral i sobretot la costa, amb tempestes molt fortes, 220 litres en Port de Sagunt, 150 en Benicàssim i la resta entre 10, 15 i 20 litres per metre quadrat respectivament. La vesprada d'avui la inestabilitat s'ha desplaçat una mica més cap al nord i cap a l'interior i ha produït tempestes pròpies de muntanya. Han sigut avui unes tempestes més habituals de l'estiu, s'han engestat a la zona de l'interior de Castelló i han avançat sobretot en aquesta direcció de Terol-Castelló cap a la zona del sud. De fet, en aquests moments encara continua actives algunes tempestes en punts d'Alacant. Han baixat de més latitud del que en un principi es preveia i han afectat també el litoral de la província de València i la costa, afectant la capital del Túria, on s'han registrat 15, 20 i 25 litres per metre quadrat, tempestes que han sigut prou importants en aquesta zona, amb calamarsa o pedra, i també en l'interior de Castelló, en la seva formació durant aquest migdia i vesprada, que han generat potents tempestes en punts de l'extrem interior de Castelló. Destaca la zona de Cortes de Arenoso, on han descarregat tempestes molt fortes, acompanyades de pedra, fort aparell elèctric i algunes riuades en alguns dels seus rius i barrancs i alguns afluents. I per això alertem de la perillositat d'aquestes tempestes, perquè plou molt fort en una zona i en altres apenes plou. Avui ha plogut molt intensament en algunes capçaleres de riu i això és perillós per a la gent que estigui disfrutant d'una jornada a les zones del caudal inferiors a aquesta altitud, a les zones de l'extrem interior de Castelló. Recordem que es trobem a l'estiu. Bé, avui han sigut unes tempestes molt fortes, acompanyades de fort aparell elèctric, molts trons, molts llamps, molta pluja allà on han passat i han descarregat en alguns punts de manera torrencial. Destaca la zona de la Serra Calderona, la Serra d'Espadà, i els litres per metre quadrat tenim per una banda els més inferiors, que corresponden a Tales, Onda o Artesa, entre els 12 i els 17 litres per metre quadrat. En Artesa, el nucli urbà, s'han comptabilitzat 9 litres per metre quadrat tan sols, una pluja que és molt irregular, i ja sabem que les tempestes, sobretot de l'estiu, són molt irregulars en la zona del Mediterrani. A Betxí destaquen els 11 litres, a Almenara 41 litres per metre quadrat. Les tempestes s'han reactivat en la zona de la Serra d'Espadà i han descarregat amb molta força. De fet, s'han observat cortines de precipitació que anaven associades a calamarsa o pedra i fortes ràfegues de vent, sobretot aquesta tempesta quan ha avançat cap a la zona del litoral i prelitoral. Almenara 41, la zona d'Alfondenguilla, en la zona del sud de la Serra d'Espadà, 71 litres per metre quadrat, al igual que en la Vall d'Uxó. En aquestes zones les precipitacions han sigut avui les més fortes de la província de Castelló, amb acompanyament elèctric i també fortes ràfegues de vent i calamarsa o pedra en aquesta zona, encara que ha anat barrejada o mesclada amb molta pluja
i per tant no ha produït danys materials el cas de la calamarsa. En l'Alt Palància destaca Xóvar amb 47 litres per metre quadrat, Veïna d'Almonacid 7 litres, una localitat pròxima, però ja veuen la irregularitat d'aquestes precipitacions. Mentre a Xóvar hem tingut 47,2 litres, a la Veïna d'Almonacid 7,6, Xèrica 27, Caibiel 36, el Toro 2,9 i el Toro en la zona de Cerro Gil 3,1. En la zona de l'Alto Mijares també destacant les precipitacions que han estat entre l'ordre de 20 a 25 litres per metre quadrat. Demà la situació meteorològica continuarà inestable, però amb una petita treva, és a dir, amaneixerem amb cel entre núvols i clarianes, fins i tot en alguns punts ras, però per a la vesprada tornarien a formar-se tempestes per la zona de Castelló i puntualment en el nord de València. Hi ha possibilitat de que aquestes tempestes agranen cap al litoral i el prelitoral, tal com ha passat avui, i puguin ser localment fortes i anar acompanyades de calamarsa. Però demà serà un dia de transició, en el sentit de que gran part del dia tindrem estabilitat atmosfèrica, fins i tot sol i temperatures més elevades, però la segona meitat del dia es complicarà sobretot a la meitat nord i sobretot a la meitat nord de tota la península ibèrica. En aquesta zona esperem moltíssima inestabilitat de cara a demà i acumulats molt importants de precipitació. De cara a dimecres sembla que tornen les tempestes fortes cap a la zona del Mediterrani i podríem tenir una mica d'embossament d'aire fred en punts de la Mediterrània i podria repetir-se un escenari semblant al que hem tingut durant aquests dies. No estem parlant de precipitacions de 100 o 200 litres, això és una previsió molt imprevisible i més en la zona del Mediterrani, però el que està clar és que dimecres i dijous tindrem una altra vegada inestabilitat atmosfèrica per a tenir un final d'estiu prou mogudet i a la mateixa vegada doncs prou entretingut. Molta precaució amb aquestes tempestes, recordem, estem a l'estiu, la principal preocupació és que estem a l'estiu i plou molt fort en altres punts, dèbilment en altres punts pròxims pot lluir el sol i regnar una tranquil·litat i a la mateixa capçalera d'un riu pot desembocar amb tempestes molt fortes i pot fer baixar riuades, tal com ha passat en l'interior de la província de Castelló avui. Doncs bé, moltíssima precaució i segueixen les recomanacions. Bona nit.